Soc el Cat Lletres, he vingut a 5, estic aquí a la prova dels 10 sobres, són 10 preguntes de més fàcil a més difícil, i si fallo, hauré de veure'm un xarrup, un xupito. Let's go! Pregunta número 1. Què hi ha a la teva motxilla? O xupito. Què hi ha a la meva supermotxilla Múnich? Ojo! Sempre porto unes ulleres de recanvi, això és indispensable, perquè mai se sap, la gent toca molt, no sé, indispensable. Ulleres. Ojo el reflex, surt tothom. Sempre porto uns cascos, uns auriculars, que sempre va bé escoltar musiqueta, mai se sap, tal, les novetats. Sempre porto un rellotge per no dormir-me. A vegades, no sé, és important. La puntualitat jo la valoro molt. La puntualitat la valores molt? Merda. Sí. La dels altres, la meva no. No trobo encara la ideal, o sigui, aquesta és pitjor que aquesta, saps? Perquè aquesta és l'original. Sempre la porto per si de cas, per si m'he de canviar o tal, bueno. Roba de recanvi per quan deixo de ser Cat Lletres, això és un secret bastant heavy, perquè clar, a vegades surto d'un festival totalment diferent i vaig amb una altra roba, especialment rotllo sense la pulsera, sense res, el més diferent possible, saps? Algun cop inclús vaig pensar en afaitar-me, però clar, com que o sigui, era necessari, saps? Bueno, colònia indispensable, està aquí. Això, que l'altre dia li vaig dir a Lil Dami que em fes unes arracades amb això, però no sé si les farà. Les enganxines Cat Lletres, indispensables sempre. Sempre ho deixo tot arreu on vaig. Qui m'hagi conegut segurament té una enganxina Cat Lletres. Com els chetos de tota la vida, però bueno, Cat Lletres. De fet, ara em posaré algun, no sé. I, bueno, no sé, tio, ja està, carregador, sí, no? No sé. Bueno, porto cartes de Dragon Ball. Val, seguim. Una miqueta més difícil que la motxilla. A veure. Quin és l'artista que més t'ha sorprès en persona? Buah, doncs jo diré una sorpresa positiva, que va ser Miki Núñez. Perquè, bueno, clar, jo el coneixia, en plan, bueno, el coneixia com de, bueno, sí, és maco i tal, però quan el vaig conèixer en persona vaig dir, joder, realment és així, o sigui, és increïble. O sigui, com tu te l'imagines, de la tele, de no sé què, del que t'hagis vist, és així, o sigui, és increïble. Una persona que dius, jolín, és el meu amic, o sigui, t'ho juro, quan va venir al Cat Tomàquet, jo vaig dir, o sigui, vam fer una cervesa després, no sé, dels més agradables que han vingut, però per això, que fora de càmeres és com, joder, que maco, tio. Tercer sobre. Has estat gelós d'algú de la teva escena? Qui? Per què? Hòstia, no, tio, crec que no. No, crec que sóc bastant segur del que faig, confio en les meves possibilitats sempre, sóc bastant optimista i somiador i treballador, llavors si algú està en un lloc que encara no he arribat, bueno, ja arribaré, si vull arribar, ja, bueno, està potser més endavant el camí, però arribaré i superaré inclús, llavors no sento gelos per ningú. Sobre 4. De quin músic o grup català no faries mai cap publicació o col·laboració i per què? Hosti, no sé, hi ha gent que és una mica més meme, tipus Barabi, sabeu qui és? A aquestes altures... Però inclús allò, el vaig pensar l'altre dia en un TikTok, vaig ficar una part d'ell, perquè és com, bueno, no sé, cadascú que faci el que vulgui, llavors no puc dir a algú que no faria mai cap publicació, no sé si això és xupito, no, merci. Està bé. Molt bo, en veritat. Començaré a fallar preguntes. Quina és? Roset. Ja sabeu, sponsor. Has anat a alguns podcasts petits. Què en penses de la majoria? De la majoria de podcasts petits? Hòstia, no sé, jo penso que tenen molt valor en general perquè és difícil, realment. O sigui, és difícil del no res com triomfar o fer números i tal. Llavors, bueno, la gent ho està intentant, no sé, hi ha millors i pitjors, però només recomano que la gent no pequi d'intentar copiar formats, intentin innovar una mica en general. 5 és bastant original, he de dir, està bastant xulo, perquè no és el típic, saps? Pregunta 6. Quin artista català creus que té les millors i les pitjors lletres? Hòstia, que difícil, tio. Les millors lletres... Mira, a mi em mola molt en Mato, no sé si sabeu qui és, però té molt flow, tio, a mi m'agrada molt. No sé si té les millors lletres, però bueno, a mi m'agrada. I les pitjors lletres, que heavy, tio. Hòstia, les pitjors lletres del panorama català, veia titular, dient-me jo Cat Lletres, una liada heavy. Les pitjors... Aviam un moment, estic pensant. Aquí sí que he de pensar, perquè estic literalment pensant. És que ho vull respondre.
Clar, Jan Reich no compta, no?, de l'escena. Ha tret alguna cançó i, clar, les lletres són... Bueno, aneu a mirar el vídeo i jutgeu la lletra, si voleu. No passa res, tio. No vull dir les pitjors lletres, tio. No puc. Va, estic buscant gent... Pito, no? Molt proper. Hòstia, la conversa més polèmica que hagis tingut amb ChatGPT o fas un xarrup? Conversa polèmica. No, això no és polèmic. Edat, primer hijo, Neymar. Buah, preguntes existenciales curioses. Si gràcies a Ten, perquè hi ha mirades que sentim que ja les havíem vist abans. Vaya merda, tio. Els meus viatges són quiero más reflexivo, i em diu més. Man, estic buscant frases, o sigui, preguntes, saps? No sé per què estava fent això. Quina hora? No es veu l'hora, no? Putada. Poc polèmic, la veritat. Has estat mai amb algú només per interès professional? Ha estat mai no vol dir romànticament, no? Vale. Sí, suposo, clar que sí, no? Al principi sobretot. O sigui, no sé, jo amb 1.000 seguidors anava així també i anava pels festivals i saludava la gent en plan, hola, tal... Clar que ho he fet. Podria haver dit molts noms, tots els noms al principi, realment, no sé. Buos em van convidar al principi, jo tenia 1.000 seguidors i era en plan, sí, clar, i vaig anar així, en plan, sí, foto, tal... I clar, era diferent, no sé. Ara és més tranquil, ens coneixem més. 9, sobre número 9, penúltim. El segon més difícil, en teoria. Digues el nom d'un influencer català que et sembli pesat. Vale. Bueno, pesat no, però diré algú que està sobrevalorat, que és Jerry Kerry Berry. Sobrevalorat, tal, no sé, està als festivals allà, sempre diu coses, no sé, però bueno. Sí, sé que s'ha assegut aquí, no hi ha cap problema, no sé. Ja està, li torno, rebot, faig el rebot. Ja està, això és com el bàsquet. Ja cau una i rebota una altra. El 10 de Leo Messi. Amb quin o quina influencer no et faria res tenir un rollete? Vaya liada. Hòstia, un rollete. Hòstia, no vull veure més, he de respondre. Respondré amb un nom i amb un cognom. Hòstia, un rollete no sé, però bueno, una birra sí, faria. Val, si val, no? Si dic un nom. Va, diré... Carla Rubio. Ojo birraquim Carla Rubio, podríeu convidar-la. No sé, ja obert a propostes. Ha vingut amb el teu amic Jerry. Sí. Carla Rubio va venir aquí amb Jerry. Problemes. Enveja. Joder. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!